Noriko! Noriko! Ei, què passa? Tamahome, escolta, es pot saber què fas? Què? Per què no dius res? Contesta. Tamahome, sisplau. Què estic fent? Per què ho faig, això? Què passa, Tamahome? Noriko! No pot ser! No diguis mentides! No pot ser! Però si fa un moment estava parlant amb nosaltres. Ho has vist, oi? Estava rient, Tamahome. Ho has vist, oi? Deixeu córrer, Tamahome! Noriko! Au, va. Obre els ulls. Noriko. Va. Va. Sisplau. Noriko. Va, home, Noriko. Obre els ulls. Obre els ulls. Ei! Tamahome. Què li ha passat a Noriko? Contesta. Ha lluitat contra un dels de Seiryu. Quan hem arribat fa un moment, la lluita ja s'havia acabat. No hi hem pogut fer res. Estava molt mal ferit. Però no és possible. Tu ets burro o què? No es pot haver mort! Noriko! Au, va, imbècil! Obre els ulls d'una vegada! O és que no tens prou voluntat! No m'ho pots fer, això! Vinga, obre els ulls! Mitsutake, sisplau, t'ho demano. Fes servir la teva força per ressuscitar aquest carallot. Au, vinga! Has pogut ensarronar en Tamahome perquè ell és un babau, però a mi no em podràs enganyar. Es pot saber què fas? Va, afanya't, què esperes? Ho pots fer, no? No? Oi que ho pots fer? No pots fer-ho? Costi el que costi, no pots fer-ho! Però si estava rient ahir, si estava ple d'energia. No està mort. En Noriko no està mort. No és mort! No és mort! En Noriko no pot haver desaparegut! Miyaka! Noriko! Noriko!